Quines són les millors muntanyes russes que obriran aquest any? Així que m'he posat a buscar-ho en seguida. I en aquest vídeo et presento les millors muntanyes russes que obriran aquest any. Ens movem concretament a Six Flags Over Texas, on s'està construint la primera Giga Dive Coaster del món. Del fabricant BM, el mateix que Shambhala o Dragon Khan, arriba a aquesta muntanya russa de rècords. Tormenta, que serà el nom que tindrà, té una alçada de 94 metres i on arribem a una velocitat màxima de 140 km per hora. Té un recorregut bastant compacte amb 4 inversions. Veurem quines sensacions ofereix una Giga Dive Coaster perquè fins ara no hi ha res semblant. I la curiositat, i és que estarà tematitzada en els Sanfermines de Pamplona. Número 2. Tornem a Vidanta World, a Mèxic, amb la seva muntanya russa més intensa, Tecuani Beast. Sincerament, aquesta muntanya russa podria haver estat el número 1. Una com a multilaunch que es veu realment increïble. Si només mirem el recorregut en si i els elements que té, segurament que Tecuani Beast és la millor de tota la llista. 6 inversions, 2 llançaments LSM i un seguit d'elements que fan que les expectatives i les ganes de provar-la siguin molt grans. I acabem aquest rànquing de les millors muntanyes russes que han d'obrir aquest 2026 amb una que ja segurament molts de vosaltres sabreu. Fast and Furious Hollywood Drift, a Universal Studios Hollywood. Aquesta multi-launch coaster d'Intamin té la peculiaritat de que els cotxes també giren sobre si mateix. Universal Studios Hollywood no tenia cap muntanya russa intensa i molts fans en reclamaven una, ja que a Florida hi ha Velocicoaster. Degut al desnivell del terreny, han plantat una muntanya russa que juga amb l'holografia d'aquest i amb les diferents construccions que ja hi ha. El primer símptoma de que sabem que serà una muntanya russa molt bona és que ja han anunciat una d'igual per als estudis de Florida. També constarà de onboard audio i és que té tots els números de convertir-se en una de les millors muntanyes russes del món. S'ha de dir que jo no sóc gaire fan de la saga Fast and Furious, però si alguna cosa li va bé a aquesta temàtica és una muntanya russa que vagi fast and furious.